Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Ràdio Gandia 0 augmenta la seva audiència amb 6.000 nous oients i aconsegueix ja els 18.000 diaris. Balanç de les visites de Pasqua als espais naturals de Gandia. Gràcies. Esta és la primera paraula que volem dir en l'informatiu d'avui, jornada en la que s'ha donat a conèixer el primer EGM d'enguany. 18.000 gràcies. Èxit absolut el que ha tingut Ràdio Gandia 0 en l'últim Estudi General de Medis. Segons indica la primera onada de l'EGM corresponent al 2023, Ràdio Gandia 0 compta amb 18.000 oients diaris, el que suposa un increment de ni més ni menys que 6.000 oients més respecte a l'anterior estudi. Unes notes excel·lents que continuen afiançant la nostra posició de lideratge i que deixen molt enrere el nostre més directe competidor. En global parlem de 14.000 oients diaris en la FM, a més d'altres 4.000 més en ona mitja, el que fa un total de 18.000 persones que cada dia elegeixen per informar-se o entretindre's el nostre mitjà de comunicació. Això pel que respecta a l'apartat de ràdios generalistes. Si atenem a les xifres que donen les ràdios temàtiques, com per exemple los 40, les dades encara són més positives, donat que esta emissora musical marca en esta primera onada de l'EGM fins als 9.000 oients diaris, el que representa un increment de 1.000 persones més que gaudixen a diari de la ràdio de tots els èxits, respecte a l'últim estudi. No podem més que donar los milers de gràcies per estos importants resultats, que han sigut possibles gràcies a vostès i la confiança que demostren. Després d'estos dies festius, en els que hi ha molta afluència de visitants als espais naturals, ens hem preguntat quina ha sigut la incidència de visites al patrimoni de Gandia. Les dades són abrumadores. En total s'han registrat 1.357 visites amb reserva prèvia, de pagament, i vora 5.400 visites totals. Si desglossem les dades, observem que en el Parpalló s'han quantificat 428 visites guiades, amb unes 2.140 visites totals a l'entorn de la cova. Mentre que Bairem pot presumir de 576 visites, de les prop de 3.000 totals, al Parc Arqueològic del Castell de Bairem, com ha indicat la vicealcaldessa de Gandia i delegada de Patrimoni, Alicia Izquierdo. Per cert, xifres de rècord és el que ha aconseguit el Museu Arqueològic de Gandia al Maga, amb 353 visites, el que ha deixat ple durant estos dies les instal·lacions museístiques. Turisme Oliva ja ha obert l'inscripció per a participar en la primera edició del concurs nacional amateur de coca dolça, que s'enmarca en el concurs de coca tradicional i creativa d'Oliva que se celebrarà el pròxim 8 de maig. Una cita gastronòmica que està dirigida a persones que no siguen professionals de l'hostaleria. Les bases i els fulls d'inscripció estan ja disponibles en la web olivaturismo.com, així com en l'oficina de turisme, i el termini per apuntar-se finalitza el 28 d'abril. El màxim de persones per a esta competició és de 20 participants que elaboraran la seva recepta en el Centre Polivalent, escenari del concurs professional, ese mateix dia a partir de les 9 del matí. Els guanyadors, que es coneixeran eixa mateixa vesprada durant la gala del concurs, rebran com a premis nits d'hotel, sopars o circuits d'espa en allotjaments d'Oliva, a més d'un regal exclusiu per a tots els participants. El PSPP d'Oliva ha llançat la seva segona proposta de la campanya electoral, en aquest cas, en l'àmbit esportiu. Els socialistes aposten per la construcció d'una coberta en les pistes del poliesportiu municipal. Una millora en el recinte esportiu que servirà per a donar alternatives als clubs locals i millorar les possibilitats i disposició d'espais per a la pràctica de qualsevol disciplina. Una idea que naix des de la necessitat tant dels clubs com dels aficionats, que en moltes ocasions utilitzen el recinte de manera compartida. La candidata socialista a l'alcaldia d'Oliva, Anna Morell, considera necessària una inversió i una millora d'aquests espais esportius. Arriba el moment d'invertir, ampliar les infraestructures. Aconseguim aquest tipus d'infraestructura que és la coberta. Cobrir les pistes del nostre poliesportiu. Aquest cobriment el que va permetre
que durant tot l'any els clubs esportius puguen tindre un lloc on poder desenvolupar l'activitat esportiva. Per cert, que en l'equip d'Anna Morell hi ha nous noms que hem conegut en els últims dies. Es tracta de Rocío Campos, Fede Gregori, Rosana Berbegall i Guillem Savall, que seran els números 5, 6, 7 i 8 respectivament. Rocío Campos ocuparà un dels primers llocs de la llista socialista d'Oliva, en concret el 5. Es tracta d'una jove advocada de 34 anys amb una contrastada trajectòria en una empresa internacional. Rocío Campos sempre ha estat vinculada a la política local, però ha sigut ara quan ha decidit fer el pas per a sumar-se a l'equip del PSPB d'Oliva. Fede Gregori és enginyer agrícola i professor de matemàtiques i una de les cares noves que s'uneix al projecte socialista d'Oliva perquè diu li agraden els reptes i no s'ho va pensar quan li van telefonar per a sumar-se a l'equip socialista. Rosana Berbegall és oficial de notaria amb més de 25 anys d'experiència, mentre que Guillem Savall és graduat en Relacions Laborals i Recursos Humans. Gandia organitza una jornada gaming per als més joves de la ciutat. Serà este dissabte 22 d'abril en horari de 10 a 14 hores i de 16 a 20 hores en la plaça del Tirant. Les activitats que es poden realitzar són realitat virtual, PlayStation 4 i 5, Nintendo Switch, simuladors de conducció, futbol sala, minigolf, béisbol i softball. La regidora de Joventut, Lídia Morant, ha assenyalat que este tipus d'activitats són molt demandades pels joves, tant les activitats tecnològiques com les esportives, i per tant és una bona manera de juntar en una sola jornada amb dues modalitats. Aquest tipus d'activitats són, com dia, molt demandades pels joves, tant les activitats tecnològiques com les esportives, i esperem pues, que siga un èxit, que la gent també participi. Està enfocat des del Departament de Joventut per a gent jove, però està obert a tota la ciutadania, qualsevol persona també que tinga afició per aquest tipus de videojocs o d'activitats esportives virtuals pues, també és benvingut. Les activitats similars que s'han programat en el passat han tingut sempre molt bona acollida per part dels joves. També és una bona oportunitat per a tots aquells joves que s'agrada jugar online. Per tal de crear un estímul entre els visitants, hi haurà un sorteig d'uns cascos entre els assistents i un torneig de FIFA 2023 en la PS5. Aquestes activitats són gratuïtes i no requereixen inscripció prèvia. La tècnica del departament, Andrea Badal, ha destacat la importància d'aquest tipus d'activitats pel foment de l'oci juvenil. Recalcar la importància d'aquest tipus d'activitat d'oci i temps lliure juvenil, que fomenten també les relacions socials entre igual, que ara mateix és algo molt important, fomentar les habilitats socials en la gent jove, i també prevenir l'oci de consum. A més, addicionalment, també va dirigit a que els joves puguen practicar tant esports físics com esports digitals, per així dir-ho, i que puguen percebre que no són dues coses renyides, que sempre n'hi ha temps per a tot i que poden tant jugar a jocs en línia com també fer esports més físics. Aquesta nit a les 23 hores i 59 minuts acaba el termini per a inscriure's a la 14a edició de la Cursa de la Dona de Gandia, que tindrà lloc aquest diumenge 23 d'abril. Un esdeveniment esportiu, però que és també una festa solidària i lúdica que recorrerà 5,9 quilòmetres per un extens recorregut per tota la ciutat i que partirà aquest diumenge a les 10:30 hores des de l'Avinguda de les Esclaves. L'edil d'esport de Gandia, Lídia Morant, animava a totes les dones de Gandia a inscriure's siga com siga el seu estat de forma. És una cursa que té eixa vessant competitiva perquè sempre hi ha gent que participa i que ho fa d'una manera molt notable i que corre i fa grans marques, però sobretot més de convivència lúdica, on convidem a que totes les dones pues, puguen participar, puguen anar a córrer, a caminar i a participar en la mesura de les seues capacitats físiques. Aquesta consolidada cursa arriba acompanyada d'activitats que es desenvoluparan durant tot el cap de setmana, i és que el divendres a la vesprada s'inaugura en la Fira Mercat Gandia la Fira de la Corredora, que servirà també per al repartiment de dorsals. Ahir dins de lo que és l'espai de Fira Mercat es donaran els dorsals, n'hi hauran algunes activitats, al igual que fora en la plaça. Els dorsals començaran a donar-se el divendres de 6:30 a 9, i el dissabte estaran de 10:30 a 2 i de 6:30 a 9 per la vesprada, val? Dins de l'espai Fira Mercat. I bueno, jo, com ha dit Lídia, no? Pues anime a totes a participar, no? I a més que és un esdeveniment, no? Per a compartir en amigues, família, filles, mares, ué.
el president del Club Saforte i Cava, Vicent Bosca, organitzadors de la prova, comentava que s'espera la participació d'unes 5.000 dones i demanava que acudisquen entre mitja hora i 45 minuts abans perquè la cursa comenci puntual i, si és possible, que recullin els seus dorsals entre el divendres i el dissabte. Bosca anima totes a participar en les activitats programades. I aquests dos dies en la plaça del Prado, com sempre, s'omplirà de dones i d'esport. Hi haurà exhibició de patinatge, de ball, de capoeira i diverses activitats més. El dia de la cursa, com sempre, desitgem que mos siga bon dia i que siga un dia de festa i de comboi. El que sí que recalquem, degut a l'envergadura de les participants, que estarem al voltant de quasi les 5.000 dones, que vinguin quan abans millor. Recordem també que des d'aquesta casa realitzarem un ampli desplegament humà i tècnic perquè puguen seguir en directe des de Telesafor aquesta edició de la Cursa de la Dona. Serà aquest diumenge 23 d'abril a partir de les 10 hores. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.